Aquí s'està concentrant la gent perquè és indignant que després d'haver fet una ILP i aprovar la 24-2015, la llei contra la pobresa energètica i l'emergència habitacional, doncs hagi mort una dona a Reus, no? Una dona que portava més de 2 mesos amb la llum tallada i que Endesa i Gas Natural han passat olímpicament de la llei, nosaltres exigim responsabilitats polítiques, i no només polítiques, sinó legals. Han infringit la llei i, per tant, han de ser responsables. I aquí estem parlant de coses grosses. Estem parlant d'una persona que s'ha mort, una persona que ha estat assassinada per les grans empreses. I, per tant, reclamem i demanem responsabilitats. Per això, el que li demanem a la Generalitat és que faci una sanció exemplar a Gas Natural, la màxima sanció que es pot interposar, que és la de 1 milió d'euros. Però no només això, sinó que com tenim constància que no és només Gas Natural, sinó que també Iberdrola, Endesa, EDP i la resta de companyies, grans companyies elèctriques, estan complint sistemàticament la llei 24-2015. La llei 24, aquesta que diuen, de què va? És per... Sobretot el més important és el principi de precaució. O sigui, una persona no se li pot tallar la llum, així per així, ni la llum, ni l'aigua, ni el gas. Primer, hem de consultar, sobretot les grans empreses, hem de consultar els serveis socials per saber quina és la situació de la família o la situació de la persona. En aquest cas no ho van fer i van tallar directament la llum. 2 mesos sense llum aquesta persona i al final aquest final tràgic, no? És la mort de la persona i ara si tots els mitjans enfocats i no, intentant donar notícies sobre això. Això és una notícia de cada dia. Aquesta dona d'en Reus ha tingut la desgràcia de morir, però hi ha moltes persones que estan patint pobresa energètica o estan patint en silenci.